Hola, com esteu? Benvinguts a Planeta Canalla. Avui, entre d'altres coses, parlarem de la televisió. Us agrada veure la televisió? Espero que sí, perquè bé, el nostre treball és això. Si esteu davant de la pantalla o davant del televisor, vol dir que en certa manera sí. A mi m'agrada, i a més he portat una mena de joc de pistes perquè aneu investigant després del programa, si un cas, no ho feu ara. Porto una samarreta que indica que m'agrada la televisió i un determinat tipus de televisió. I ho deixo aquí, ja vosaltres mateixos, després, quan acabi el programa. Parlarem de la televisió, si ens agrada, si no ens agrada, si en veiem molta o en veiem poca, com la veiem i si ens agrada en segons quins tipus de programa, amb els convidats que tenim amb nosaltres, que presentarem, tan bon punt presentem la primera secció del nostre programa, el Planeta al dia. Arribats de l'escola al Turó de Bigues i Riells, ho he dit bé? Sí. Correcte. Ens arriben aquests quatre fantàstics nois i noies que estan disposats a dir-nos moltes coses sobre la televisió. Mireia, què tal? Com estàs? Bé. Bé? Estàs bé? Sí. Veus la tele? Sí. Normalment? Sí, no? Quina pregunta, no? Que haig de fer jo a aquestes edats. Sí, no? Sí. I bé, veus la tele i estàs a la tele, ara mateix. Sí. Dic que, mira, veus i estàs, les dues coses a la vegada. Fantàstic, Mireia. Al costat de la Mireia tenim a la Mireia. Mireia, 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 us coneixeu? Mireia, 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 com estàs? Bé. Sí? També veus la tele? Sí. Sí, no? Aquí si algú em diu, no, jo no veig la tele, serà una cosa molt dura de pair, eh? Però sí que veus la tele. Quin tipus de programes? Política, internacional, economia... El Boeing. El Boeing. No us poden dir altres canals que no siguin el nostre? No, és broma, el Boeing. Programes infantils, dibuixos, no? Ja aprofundirem una miqueta més. Ainara, com estàs? Hola. Hola. Què tal? Bé? Què veus? Què veus tu? Què veus? FDF. FDF. O sigui, tu t'he batejat, oi? Ets una Yara. Per això m'has mirat amb aquesta cara. Doncs digue-m'ho. Estem a la tele, estem en directe. T'has equivocat. La gent que surt a la tele també s'equivoca. No em dic així, em dic Paquita, em dic Fernanda, em dic Flor. És igual, cap problema, ho corregim. FDF, veus tu? Tremendo, perquè és una, ja són una cosa una mica més de grans, no? Allò són sèries, no? Ja dibuixos no n'hi ha, FDF. Bé, ho parlarem també, a veure per què veu una cosa uns i una altra cosa uns altres. Marc, què tal? Molt bé. Tu què veus? Discovery Max. Aquí tenim el científic de torn. Discovery Max, per què? Per veure programes aquells de com es fan les coses, les grans construccions i tal, o per veure els programes aquests dels subasteros i aquestes coses? Tot. De tot. No, però està molt bé, perquè cadascú m'ha dit una cosa diferent, fixeu-vos, eh? Un m'ha dit dibuixos, l'altre m'ha dit sèries, no? Perquè FDF és sèries, i l'altre m'ha dit... Discovery Max. Discovery Max, que són bàsicament reportatges. Què és el que es veu habitualment a les vostres edats? Això entre 9 i 10 anys que teniu tots, què es veu? Jo veig el Disney Channel, que fan sèries de risa i després totes les nits fan unes pel·lis de dibuixos o de persones. Per tant, mig dibuixos i mig personatges reals. Sí. Tu, amb el Boeing, em sembla que tots són dibuixos. Sí. No? Per tant, quin tipus de dibuixos? A vegades també fan pel·lícules. Pues són dibuixos de... que et pots riure. O que passes l'estona així i t'agrada. Home, els dibuixos normalment per nens plorar, no... Bueno, sí, alguna vegada hi havia. Jo quan era petit hi havia uns dibuixos que es deien Heidi, no sé si us en recordeu d'això. Sí. No, no us en recordeu. Sí, sí, us en recordeu? Sí. Perquè ho han fet 30.000 vegades. Sí. Jo ploraves allò una cosa i una altra que es deia Marco que ploraves, allò acabava el capítol, era un drama allò, eh? Però suposo que també n'hi ha de dibuixos que són més per plorar, entre cometes, per plorar de bon rotllo, eh? Perquè sempre les coses acabaven més o menys bé que per passar-ho malament. Això de factoria de ficció, m'interessa molt. O sigui, quin tipus de programa? No sé si hi ha un tipus de programa més per gent més gran o no? Què és el que a tu t'agrada? Per què ho veus? Perquè és el que posen a casa teva o tu realment tens el comandament i dius jo poso això? Jo, perquè em deixen. I prefereixes... Què veus? De dins del canal? La que s'avecina i Aida. La que s'avecina i Aida. Són sèries de... Sí, qui més o qui més les coneix aquí, eh? Perquè em miren però no em miren encara amb molta sorpresa. No? Alguna vegada l'heu vista, no? Aquestes sèries també. Per tant, bé. Vol dir que... Ja amb l'abuela. Digues? Ja amb l'abuela veig la que s'avecina.
Clar, perquè aquest és el gran problema, no? Que ara li anava a preguntar al Marc, que a nosaltres ens agraden unes coses, però després estem a casa, potser hi ha una tele, hi ha un comandament, i normalment qui mana és qui posa la tele. I nosaltres volem veure els dibuixos, no sé si això us ha passat alguna vegada, i posen el futbol. O volem veure la peli, mira, hi ha algunes que diuen sí, sí, o volem veure una peli i ens posen el Telenotícies. Clar, que dius, això és molt avorrit, no? No us ha passat alguna vegada, Marc? T'ha passat alguna vegada? Sí. I què? Amb quina disputa? És a dir, tu vols veure què i què et posen a canvi? Normalment, em posen el que a mi m'agrada. I em va agradar que em posen el de les... Ai, com es diu? Les... Les notícies? No, les notícies no. Et posen alguna cosa que a tu no t'agrada? Sí. No? No sé, els problemes del cor. Sí, i també hi ha vegades que quan em fico les coses que no m'agraden, canvio de canal perquè per les nits hi ha quatre que fan unes coses de riure. I jo poso. Però a les nits a quina hora estem parlant? Cap a les 7 o per allà. Ah, va, és una nit que és assumible per la vostra edat, perquè pensava que anaves a dir no, que a les 11, a les 12, i dic espera't, que això no podria ser. I escolteu una cosa, quantes hores veieu la tele més o menys al dia? Si es pot saber, O quan creieu, quant de temps esteu? Veieu la tele cada dia o la veieu, per exemple, al cap de setmana? Una o veieu... hora per allà. Tu veus una hora més o menys cada dia? Sí, però jo perquè tinc una tableta a la meva cara i és el que més utilitzo. Vale, és a dir, que no només veieu la tele, no, sinó que veieu la tele però a través de tablets, a través d'ordinador... No, o a través hi ha moltes de... que veiem la tablet per la tele i altres que juguem. I vosaltres també? Una hora al dia? O no. Una hora a la setmana? O 20 hores al dia? Com ho feu això? És que les sèries van per minuts i després... Bueno, i jo Bueno, estic molt rato veient-les i al final tardo, no sé, 2 hores veient-la. Cada dia? 2 hores? Bueno, cada dia no, perquè a vegades m'avorreixo i me'n vaig a jugar. Ah, val. Tu volies dir una cosa, Nayara, digues. Jo quasi tot el dia. Quasi tot el dia estàs mirant la tele? No pot ser, vas al col·le. Quan estàs al col·le no estàs mirant la tele també? No, oi? Ha dit quasi. Ah, bueno, però quasi no, perquè al col·le quan esteu? Esteu 6 hores o 5 o 7? O estem moltes hores al col·le? Per tant, no pot ser quasi tot el dia, però què vols dir? Que quan acabes el col·le, pam, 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 pum, i miro la tele? I sempre la FDF? O vas canviant també de... No, vaig canviant de canal. Val. Ens queda la Mireia, que no ens ha dit encara, no s'ha posicionat sobre el número d'hores que més o menys veu allà. Jo veig una estona, un tros d'una sèrie o algun dibuixos, i després paro, vaig a fer una altra cosa i després torno a vegades. Però ajuntant-ho tot una hora i quart, així. I vosaltres sou d'aquests ara moderns que esteu mirant la tele i a la vegada esteu amb el mòbil o amb la tablet i esteu mirant dues coses a la vegada? Jo sóc incapaç, sí. Jo veig la tele i ara puc estar mirant una altra cosa. Sí. I com us ho feu a vosaltres, això? No sé. Jo estic jugant amb la tablet i quan em xoco o algú, miro un tros a la tele i segueixo jugant. Sí, no perdeu la concentració? No. Jo si ho fes, o bé no jugaria bé a la tablet, o bé perdria el fil del que estic mirant per la tele. No, vosaltres podeu fer les dues coses a la vegada. O tres. O tres? Què vols dir? Menjar, amb la tablet, menjar. Amb la tele, menjar, ni... Un moment. Menjar, mira la tele i la tablet a la vegada. És a dir, allò que estàs menjant i diu, aixuga't, i agafes la tablet i després canvies el canal amb un croissant o amb un plàtan. Com ho feu això? Clar, és que jo seria incapaç de combinar-ho tot. A més, allò de tocar la tablet amb les mans de menjar, vols dir que sé què és? O ho feu amb la forquilla o amb el ganivet? O com ho feu això? Tres coses a la vegada. Va, ja que has obert el tema, i amb això acabarem. Nayara, com ho fas per fer tres coses a la vegada? És que m'has deixat de pedra. Menjar amb una mà, després amb l'altra. Sí? Jugar a la tablet i posar el canal que vull. Amb el peu? Clar, però si tinc una mà aquí. Amb l'altra, amb un dedo. Amb un dit, poso el canal. Amb l'altra, menjo. I amb l'altra, jugo a la tablet. No?
I després venen els teus pares i et desfan el nus, que t'has convertit perquè t'has fet un nus de tant, no? Escolta, m'heu deixat de pedra. Veieu Planeta Canalla, no? Ja per sí, acabar. Sí. Ah, i més ara, després de sortir a Planeta Canalla, jo penso que per molt que feu zapping per tot arreu i mireu la tablet i mireu tal, sabeu que cada tarda heu de mirar Planeta Canalla, eh? Que ara sé qui sou i a quina escola aneu, eh? Us tinc controlats, eh? Això els dibuixos de FDF o de Boeing i tal no us ho diuen, jo us ho dic, eh? Que sé on esteu, eh? No, és broma, és broma. Deixem el tema televisió i passem a un altre tema que té molt a veure. Abans d'haver-hi la televisió, hi havia un altre mitjà de comunicació que era molt important. Sabeu quin era? No. El telèfon? No. La ràdio? La ràdio. La ràdio. Abans de la tele hi havia la ràdio. La ràdio continua sent molt important. I n'hi ha moltes ràdios a Catalunya. Pràcticament cada poble té la seva ràdio local, on els periodistes, com jo, per exemple, hem començat. Vull dir, quan teníem una certa edat, petita, o més petita que ara, doncs començàvem a les ràdios. Voleu veure un reportatge d'uns nois superentusiastes a Cànoves i Samalús que fan ràdio? Són de l'escola L'Estelada. Us sona? No. No? Doncs ara us els presento, si voleu, amb aquest reportatge, com nois i noies de l'escola L'Estelada fan ràdio, però d'una manera absolutament, ja veureu, fantàstica. Ho veiem? Sí. Doncs som-hi. Planeta al carrer. Avui tindrem l'oportunitat de conèixer uns locutors i tècnics de ràdio molt joves, els alumnes de 5è i 6è de l'escola L'Estelada de Cànoves i Samalús, una activitat que desenvolupa aquesta escola des de fa uns anys amb gran èxit. Ella ens ajuda molt a controlar-ho tot. Cadascú aporta alguna cosa. Agenda de l'escola, anem a mirar l'agenda avui. Aquí a l'escola fem ràdio ja des de fa 6 o 7 anys. Ens vam acollir a un programa que va presentar la Generalitat i ens van concedir l'equip de ràdio. Aleshores, hi participen els nens de cicle superior, de 5è i 6è, i venen cada setmana, anem canviant de nens. Hi ha dos que fan anar l'equip de so i hi ha quatre nens que fan de locutors. I la veritat és que ens funciona molt bé perquè realment ells són els protagonistes, ho fan tot ells sols. Doncs venim aquí a la ràdio perquè quan arribin tots els nens amb els pares en el col·le, doncs que s'informin sobre el menú que hi haurà al menjador, els aniversaris. Ajudem els companys a fer-ho i si no ho entenen, doncs li expliquem millor perquè ho entengui i tot això. El primer trimestre comencen els nens de 6è a fer el programa. El segon trimestre ells ensenyen a fer-lo als nens de 5è i acaben el curs els nens de 6è perquè ja és l'últim trimestre que estan a l'escola. Els de 6è ens van ensenyar a nosaltres i ara, com que ens agrada tant, doncs els que volem venim quan ens apuntem i fem... i llavors posem les músiques i fem com de DJs o així. Pensem que aquesta activitat és molt positiva, ja per si sola és engrescadora i pensem que els ajuda sobretot en els aspectes personals, com són doncs, tenir més autonomia, perquè ells ho fan tot. Després un altre aspecte que considerem que és molt important és que l'aspecte social, la relació que s'estableix entre ells, perquè intercanvien experiències, s'ajuden moltíssim. Venim aquí a la ràdio perquè ens ho passem molt bé i llavors aprenem moltes coses. I venim també aquí a la ràdio per aprendre més anglès. And today let's say a tongue twister. It's very easy. Come on. Five times. Toyphone, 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 toyphone. Bon dia des de la ràdio L'Estelada. Us està informant Laia. Avui dia dijous 26 de març arrenquem la ràdio amb Bara Bara Beré de Ferraris. Gràcies al Servei Meteorològic Meteocat, sabem que per avui hi ha previst un temps assolellat. En aquests moments tenim una humitat relativa d'un 76% i una temperatura de 6 graus. Avui el mercuri podríem arribar fins als 16 graus. Good morning. Today it's Tuesday, the 26th of March. The local weather
forecast, it's given by Erica. Temperature for today will go from 6 degrees up to 16 degrees and it's supposed to be sunny. Menú de l'escola, us informa l'Adriana. Ara, per tal que sapigueu que hi ha per menjar, us llegirem el menú d'avui en català i a continuació en anglès. Primer plat, amanida d'arròs tres delícies. Segon plat, peix blanc i enciam de roure. I per postres, pera. And now let's say the menu in English. Starter, rice salad. Main course, fish and lettuce. Dessert, pear. Agenda d'avui. Avui ens venen a gravar la ràdio BOTV i Vallès Visió per al programa Planeta Canalla. Avui us informa sobre els aniversaris de l'escola El Llagó. Avui és l'aniversari d'Eric Córdobas de 6è, Pau Domínguez de 1er, Gerardo Campo de P3. Feliciteu-los quan els veieu, que els hi farà molta il·lusió. Això és tot per avui i... passeu un bon dia! And have a nice day! Moltes gràcies! Thank you very much! Bé, ho hauríem d'haver dit tots, però us heu quedat així a mig dir, ja que us ho diuen d'aquesta manera, escolteu. Què, us ha picat el cuquet de fer ràdio? Sí. Després de veure aquest reportatge? Sí. És xulo, no? Això de fer ràdio. Algú ha tingut alguna experiència? Ara podeu dir que heu estat a la tele, heu pogut parlar a la tele, però a la ràdio heu estat alguna vegada? El meu pare sí que ha anat a la ràdio de Palafolls, però ja no està, es va anar. Ha fet programes, també. També feia... Bueno, feia ràdio. Ah, molt bé. I vosaltres mai a la vida heu estat en una ràdio parlant? Ja trigueu? Segur que teniu ràdios a prop vostre? De que el meu pare també va anar a on hi ha el Barça a fer una entrevista amb el del Barça de bàsquet. Amb el director. Per tant, ell també ha fet les seves cosetes de ràdio. La ràdio té la gràcia aquesta de que com ho estàs escoltant i no ho estàs veient, doncs t'has d'imaginar moltes coses. A la tele, doncs, la gent que us està veient us veu. És obvi. I per tant, ja sap com sou, i sap quina cara teniu, i sap si esteu nerviosos o no esteu nerviosos. En canvi, a la ràdio, doncs, la gent que us escolta s'ha d'imaginar. I s'imagina doncs, com sou o com no. Igual sentint el Marc que es pensa que fa 2 metres i en canvi fa 1,99 m. O jo què sé, té aquest punt de màgia que és molt maco. I a pràcticament tots els pobles n'hi ha ràdios. I a més, des d'ara sabem que no només els pobles, sinó algunes escoles també tenen la seva pròpia ràdio. Si a sobre fas coses en anglès, no vegis. Ja acabes completant l'experiència d'una manera bestial. Bé, com completarem nosaltres l'experiència, nois, en aquest programa? Ho sabeu o no ho sabeu? No. No? No sabeu què passa al final del programa? No. Que no sabeu que juguem al final... Pregunta-resposta. Preguntes i respostes. Juguem a les preguntes i respostes. Esteu preparats / preparades per a aquest joc de preguntes i respostes? Sí. Sí? Sabeu com li diem aquesta part del programa? O no? Té un nom, eh? No us ho heu fixat? Llavors doncs estem una mica saber. Més atents. Planeta com? Saber. Planeta Saber. Va, a la 1, a les 2 i a les 3. Planeta Saber. Primera resposta correcta, perquè aquesta secció es diu Planeta Saber. Joc de preguntes i respostes. Ràpidament us ho explico per conèixer una miqueta més coses sobre la nostra comarca i sobre el nostre país. Ens divertirem i, sobretot, anirem a dormir sabent, segur, alguna cosa més sobre la nostra terra. Esteu preparats i preparades? Sí. Sí. Mireia, vols que comencem per tu? Vale. Sí, no? Estàs així ja com... Vinga, pregunta el que sigui. És una pregunta de geografia, de la comarca. Com vas de geografia? Digues, bé, bé. Bé, bé. Bé, bé, bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs una pregunta, a més, t'ensenyaré una fotografia per si et pot ser d'ajuda. Quin pantà hi ha a la comarca? Quin pantà tenim a la comarca del Vallès Oriental? I et dono dues opcions. Un, opció A o U, el pantà de Cànoves, o dos, el pantà de Sau. Mira, aquí tenim les dues opcions. Tenim l'opció 1, pantà de Cànoves, opció 2, pantà de Sau.
Quin et sona més que estigui a la comarca? Quin poble et sona més que estigui a la comarca? Pantà de Cabunes. De què, de què? De Cabunes. De Cabunes o de Cànoves? Ai, Cànoves. Ah, de Cànoves. Dic que Cabunes, aquest no l'he dit jo, pas. Bé, el pantà de Cànoves? Correcte! Sí, senyora, el pantà de Cànoves. De fet, el pantà de Cànoves es diu el pantà de Vallfornès. Però se'l coneix el pantà de Cànoves, sabeu per què? Molt fàcil la resposta. Perquè està a Cànoves i Samalús. Sí. Ah, anem al pantà de Cànoves, perquè és el que està a Cànoves. És el més gran del Vallès Oriental i té una capacitat equivalent a 1.000 piscines olímpiques. Segur quina és una piscina olímpica d'aquestes de 50 metres enorme? Doncs 1.000 vegades la piscina olímpica i podria càpiga d'aigua a dins del pantà de Vallfornès. I una excursió molt maca a peus del Montseny, que si no heu anat, primer feu ràdio i després aneu al pantà. O aneu al pantà i després ho expliqueu a la ràdio. Ja teniu pla pel següent cap de setmana. Bé, doncs, segona pregunta per la Mireia. Preparada? Ui, se't veu molt tranquil·la i molt relaxada, amb aquest joc de preguntes i respostes. Se't veu molt bé, molt bé. Doncs també és una pregunta relacionada amb la nostra comarca. Has anat al cim d'Àligues? Sí. Ah, has anat al cim d'Àligues. Doncs aquesta pregunta segurament me la podràs contestar. Quan era molt petita. Bueno, quan eres molt petita, com de petita? Un any? Dos anys? Jo crec que aquesta pregunta, de veritat, fes-me cas, crec que la podràs contestar. El cim d'Àligues està a Sant Feliu de Codines, a la nostra comarca. Sí. I és un centre especialitzat en aus rapinyaires, cosa que ja ho sabeu, perquè si heu anat, doncs ho coneixeu. Però la pregunta és, saps de què s'alimenten aquestes aus, aquest tipus d'aus, les aus rapinyaires? Opció A, espera't, ja us, segurament ja ho saps. Mira, aquí tenim una au rapinyaire. L'au rapinyaire seria la part de dalt, la part de baix seria un guant d'una persona. S'alimenten de carn, opció A, o s'alimenten de fruita fresca, opció B? De carn o de fruita fresca? Fruita del dia. Tu què diries? Tu mira, mira la cara de l'au rapinyaire que has vist abans, amb aquella cara de pocs amics. Fruita. De fruita fresca? No! Les aus rapinyaires són carnívores. Amb això no us espanteu, que tampoc vindrà ara un au del pic d'Àligues a atacar-vos. Però per això tenen aquest bec així ganxut i les urpes les tenen molt fortes. Perquè... A mi una àliga va passar per aquí. Però no va atacar. I a mi? Les àligues, són rapinyaires i són carnívores, però tontes no són. Vosaltres sou molt més gran que una àliga i l'àliga quan us veu diu ui, que és d'això massa gran per mi. Per tant, sí que són carnívores, però normalment s'alimenten d'animals petitons. Però en cap cas de fruita fresca. Si no, veuríem les aus rapinyaires per sobre la fruiteria, buscant plàtans i kiwis. I no és el cas. Molt bé, molt bé. Doncs no passa res, eh? No passa res. Seguim amb més preguntes. En aquest cas, per la Nayara. Estàs preparada? Sí? Estàs convençuda? Ui, aquesta pregunta té foto també perquè et pugui ajudar. Per tant, jo crec que la podrem encertar. La pregunta diu així. Com s'anomena la tècnica arquitectònica típica del modernisme? Sabeu tots què és el modernisme? Sí. L'heu estudiat a classe, heu vist fotos i heu anat d'excursió segurament a algun edifici modernista. Doncs aquesta tècnica arquitectònica del modernisme en forma de mosaics fets a trossos irregulars de ceràmica, de marbre o de vidre. Que direu, què m'està explicant aquest home? Ara t'ensenyo una foto, t'ensenyem una foto perquè veieu de què estem parlant. Aquesta tècnica de mosaics fetes a base de trossos irregulars de ceràmica, marbre o vidre. Això, per exemple. Això que veieu aquí. Això com diries que es diu, aquesta tècnica? Trencadís o abstracte? Abstracte. Segura? Sí? No! Es diu trencadís! És una tècnica que el seu mestre, un dels seus mestres, va ser Antoni Gaudí. Ho sona, no? Antoni Gaudí, a Sagrada Família, etc. I al Vallès Oriental en tenim d'exemples. I per lògica, el trencadís, per què es diu trencadís? Perquè si us hi fixeu o si us hi fixeu amb les fotos... És com si estiguessi trencat. Exacte. Que utilitzen coses trencades, realment. Trossos de ceràmica trencada, trossos de vidre trencats. I per això tampoc es van matar gaire. Van dir, com li direm això? Això sembla que està trencat, no? Li posarem trencadís. Van dir allà aquelles èpoques del modernisme i així s'ha quedat. Per tant, la resposta correcta és... Trencadís. Trencadís. Molt bé. Acabarem amb el Marc. Marc, com vas d'història romana? Bé. I de calamars a la romana? També. També bé, si cauen, no? Maco, eh? No, però aquesta vegada els calamars els deixarem per després, en tot cas, per hora de sopar. I ens quedarem amb història romana. Bé, història romana, que podria ser també història grega, però és igual. Història romana. Pregunta per tu, Marc.
quin nom rep un dels jaciments arqueològics més importants de Catalunya, situat a l'extrem sud del Golf de Roses? Sabeu on està Roses? A la Costa Brava, a l'Alt Empordà, cap a dalt, vull dir, perquè us situeu. Hi ha un jaciment arqueològic molt important, que igual hi heu anat d'excursió o no, no ho sé, però és una excursió d'aquestes típiques que es fa més o menys a la vostra edat. Ui, hi ha una Mireia que diu, sí que hem anat, sí que hem anat, sí que hem anat. Bé, és igual, ja ho discutireu després. Et dono dues opcions. Les ruïnes d'Empúries o el conjunt arqueològic de Tàrraco. Tenim una imatge, a més, per si t'ha de donar una pista, que ho vegis i diguis, ah, doncs sí que hem estat aquí. Mira, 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 mira la foto. Ai, potser sí que hi hem estat. Les ruïnes empúniques? Com? Empúniques? Què és empúniques, tio? T'ho estàs inventant. Les ruïnes... Empúniques? Empúniques? No, torno a donar respostes. Les ruïnes d'Empúries o el conjunt arqueològic de Tàrraco? Les ruïnes d'Empúries. D'Empúries? Sí. D'Empúries. No, és Empúries, no? D'Empúries. És el que he dit. Ah, vale, has dit això. Va, deixem-ho així. Empúries, sí, correcte, sí, no? No sé. Sí, sí, correcte. Les Empúries, Empúries, no Empúnies, Empúries va ser una colònia primer grega i després romana d'on ha quedat un conjunt de ruïnes molt interessant. Hem anat d'excursió? No, la Mireia diu sí, sí, oi que sí que heu anat? No. I si no, segurament ja anireu, no us preocupeu, que abans de ser majors d'edat ja anireu a les ruïnes d'Empúries. Jo he anat, però amb els meus pares. Ah, doncs és una visita molt maca, perquè està al costat de la platja i allò que aprofiteu, saps? Sí. Mireu les ruïnes i després ja aneu a banyar-vos. L'altra resposta possible, que era el conjunt arqueològic de Tàrraco, com el seu propi nom indica, està a... Tarragona. Tarragona. Tarragona, que antigament, a l'època romana, es deia Tàrraco. També maquíssim, espectacular, però el que està al Golf de Roses és el conjunt arqueològic d'Empúries. Bé, doncs, ja hem sabut una miqueta sobre arqueologia, una miqueta sobre pantans, una miqueta sobre fins i tot què mengen les aus rapinyaires, que es fa a ràdio en una escola de la nostra comarca, i a més ja sabem què mireu i què deixeu de mirar a la tele després de tot el que heu confessat en aquest planeta canalla d'avui. Per tant, l'únic que queda és acomiadar-nos, emplaçar-vos a tots vosaltres a demà, perquè seguirem amb més planeta canalla, amb més nens, amb més històries, amb més reportatges, amb més absolutament de tot, i deixar que els nostres protagonistes avui facin el comiat que aquest programa mereix. Per tant, a la de 3 direm adeu. 1, 2, 3, adeu! Adeu!